23 minutets per arribar a les 8 de la nit. Eva García, jo estic superemocionat en la següent entrevista que anem a tindre. Sí, perquè a ti t'agrada molt mirar les estreles. Moltíssim. Encara que no tinguem massa temps, però t'agrada. L'espai, tot això a mi m'encanta. Pues ja tenim així per a parlar d'això a José Chambó, astrofotògraf. Què tal? Hola. José, com estàs? Bueno, te puc tutejar? Sí, clar que sí. Queda més en família. Més, José avui està així perquè, si no m'enganye, va ser l'1 de gener. Bueno, pues... Imatge astronòmica del dia de la NASA. La NASA va agarrar una imatge teua, una imatge astronòmica del dia del cometa Catalina. Sí, així és. Suposa que sorprès i content, no?, el que comentaven. Sí, sorprès perquè és la primera vegada i content perquè la veritat és que és un reconeixement molt important per a un astrofotògraf. Anem a veure aquesta imatge, si te pareix, ahí la tenim. La veritat és que és impressionant i per aconseguir aquesta fotografia jo suposo que no esperes, o sigui, tu arribes a fer la fotografia i no saps el que te vas a trobar, no? No, la veritat és que va ser una sorpresa. Aquesta fotografia està presa en un telescopi remot, no és el meu telescopi particular, i jo vaig prendre les fotos i després al processar la imatge va ser una sorpresa trobar-se en aquests detalls, en aquesta cua tan llarga que es veu així en la imatge cap a la dreta, sobretot en aquest núvol que es veu al final, que és un núvol de plasma emitit per el cometa. Escolta, quan vas rebre l'email de la NASA, jo suposo que no rebràs emails tots els dies, no?, de la NASA. No, és el primer. És el primer, no? Te quedaries un poc i digues, hola? Sí, a més va ser curiós perquè va ser moments antes de la nit de Cap d'Any. Sí, va ser una manera de començar l'any fantàstica, la veritat. I, per exemple, tu tens que inscriure-te en algun apartat per a que la NASA tingui en compte les teues fotografies o ells van trobant o trobaren el teu blog? No, ells tenen una pàgina on cada dia van publicant la imatge astronòmica del dia. La gent que es dedica a l'astrofotografia, quan fem una foto que creiem que és una bona fotografia, les enviem a una adreça de correu. Ells suposa que rebran centenars o milers de fotografies, perquè participa gent de tot el món. I ells són els que decideixen, esta és la fotografia que ens agrada per avui, publiquen la imatge i l'acompanyen en una ressenya un poc explicant què és el que se veu en la imatge. I el cometa Catalina, per als que no entenem d'astronomia, conta'ns un poquet acerca d'ell per a poder comprendre un poquet. Aquest és un cometa que es troba actualment en el cel, que es pot veure des d'ací, des de València inclús. El que passa és que no brilla lo suficient com per poder-se veure a simple vista. En aquesta imatge resulta molt espectacular, però obtinguem aquestes imatges gràcies a que treballem en uns equips que tenen gran sensibilitat. Entonces, veure este cometa necessitaríem a simple vista per almenys usar uns prismàtics per a veure'l. I, per supost, estar junt de les ciutats per a poder observar-lo. Estar junt. Junt. Clar, no?, per la contaminació lumínica. Exacte, sí. També per la pol·lució això dificulta molt. Mira, per això els que visquem a la ciutat tenim més dificultats. Home, més difícil, però vosaltres d'una forma més professional, normalment, quins llocs són els millors per a treure fotografies així, pel que fa a la nostra terra? Doncs així, per exemple, jo diria que almenys tens que anar a 100 quilòmetres de distància de València. A 100 quilòmetres? A 100. 100. Tens que anar a la Serra d'Énguera o cap a la zona de Navajas, diguem que quasi al límit entre la província de València i la de Terol o la d'Albacete. I se necessiten un equip molt professional o molt potent per a poder fer aquestes fotografies? Bueno, realment molt potent no. Avui en dia l'equipament per a l'astronomia des d'uns anys s'ha baixat prou de preu i no és el que era abans, que feia falta un dineral. Un equip mitjà en el que ja pugues treballar i fer bones imatges, igual estem parlant d'entre 1.000 i 2.000 euros màxim. Ara, con totes les aficions, per dalt no n'hi ha límit. Clar, tot. Que és qüestió de posar i no n'hi ha... Sí, no s'acaba mai. Molt de temps dedicat a això, José? Doncs 30 anys pràcticament, des dels 15 o 16 anys que vaig començar a observar el cel, fins ara 30 anys dedicant-me.
I on te va néixer, Isa? Bueno, no sé, jo crec que és algo que de cada persona, inherent a cada persona, encara que suposa que, per exemple, recorde, me vaig influenciar molt per una sèrie de televisió dels anys 80, que era Cosmos, que molta gent va veure en aquella època i va fer que naixguera molta afició a l'astronomia en tota Espanya. Tenim molta afició a la comunitat valenciana a l'astronomia? La veritat és que sí, que la comunitat valenciana és prou important a nivell amateur astronòmicament. A part que tenim l'Associació Valenciana d'Astronomia, així en la capital, que és la més important, tenim associacions en Algemesí, en Xàtiva, en Gandia, n'hi ha diverses associacions. Inclús, per exemple, un dels programes d'ordinador que s'utilitza per a processar les imatges astronòmiques, que es pot dir que és el programa més potent que n'hi ha en el món, està fet per valencians. Sí, a més, el teu blog, cometografia.es, té moltíssims seguidors també, molts aficionats i molts de València i de tot el món. Sí, és que jo m'he especialitzat molt en un tema en concret dins de l'astronomia, que és en el tema dels cometes. No n'hi ha molta informació en internet sobre cometes, perquè a més és un tema molt dinàmic. Nosaltres podem observar la Lluna i planetes i sabem, simplement mirant un planetari, un planisferi en l'ordinador, podem saber en tot moment quins planetes se veuen a quines hores de la nit, però els cometes són uns visitants que apareixen de repent, no se sap quan, no se sap si van a brillar molt, si van a brillar poc, si inclús se van a desintegrar. N'hi ha que estar molt actualitzat en les notícies d'aquest tema. Llavors jo vaig arreplegar en aquest blog meu, en cometografia.es, cada mes vaig publicant quins són els cometes que se poden observar, quins instruments necessites per observar-los, inclús cartes del cel per a poder trobar-los. Però jo suposo que també se t'ha que dedicar moltes hores, no? Sí. I en moltes hores que en ocasions seran productives i altres que no tant. Sí, així és. Tirar-li hores, no? Tirar-li hores. Qual va ser el primer cometa que vas fotografiar ja professionalment? Bueno, professionalment. El primer cometa que vas fotografiar va ser el cometa Halley, en 1986. Encara que allò és una fotografia que, si la veguereu, és un poc... deixa molt que desitjar, però estem parlant d'una època en la que no existien càmeres digitals, utilitzaven pel·lícula de molta sensibilitat, en molt de gra, i la imatge no té una gran qualitat, però és el cometa Halley, que és el cometa més important i més reconegut. També te va enviar una carta per reconèixer-te-lo, per regalar-te un llibre, El descobridor del planeta Hale-Bopp, si no m'equivoque? No. En el teu blog. Aquest estiu passat vaig participar en un concurs d'astrofotografia que s'organitza en l'Observatori de Greenwich, en Londres. És el concurs d'astrofotografia més important del món. I aquest any passat per dir, vaig a provar a veure, enviar unes quantes fotos. I també és un lloc on participa moltíssima gent d'arreu del món i vaig tindre la sort que me seleccionaren i vaig resultar finalista. No vaig guanyar, però vaig ser finalista. Però va ser finalista, que ja és. Escolta, dins del nostre país, quins llocs són millors per a l'observació? Diuen, o jo tinc entès, que per exemple a les Illes Canàries, veritat? Per supost. Les Illes Canàries no és que siguin els millors puestos d'Espanya, són els millors puestos del món. Del món. De fet, allí hi ha un conjunt d'observatoris dels més grans internacionalment. Internacional, no? I després ja dins de la península tenim llocs com, per exemple, la zona de confluència entre Terol, Castelló i València, que és on té l'observatori, la Universitat de València, i també té un observatori allí, l'Associació Valenciana d'Astronomia. També és una zona de les millors de la península i està relativament prop d'ací. I està propet d'ací. Jo vull veure imatges de fotografies Estem veient imatges de fotografies. I així que mos explique ell. Tot està al seu blog, cometografia.es, per a tot el món que pugui visitar-lo. Anem a repetir-lo per a que... Cometografia.es. Molt interessant, amb moltes fotografies, i la veritat és que està molt, molt bé. I tu mos podràs dir, José, un poquet el que estem veient? Sí, si voleu alguna en concret. Per exemple, aquesta és el cometa, el mateix cometa el Catalina que del Pèrmit, encara que aquesta
fotografia està feta uns mesos abans, quan encara el cometa no era tan brillant ni tan espectacular com ara. Com la... Esta és l'anterior que vas fer a la del premi, Molt espectacular, en què ja es també. veu ja el cometa molt desenvolupat. Això podem veure dues cues, una de pols, que és la que és cap a la dreta, i una cua de gas més llarga, que és la que és cap a dalt. Este és el cometa que n'hi hagué més brillant de l'any passat, que és el Lovejoy. Esta fotografia és una passada Sí, també, esta que és una de les fotografies també en la que vaig estar finalista en el concurs que us he comentat antes. La veritat és que és Quasi tots són impressionant. cometes, sí. Així tenim el que diguem els astrònoms una conjunció que és dos cossos junts, no? El cometa i al costat el cúmul estel·lar de les Plèiades, que també és prou conegut dins del món dels aficionats. Una altra imatge del cometa Lovejoy i baix a l'esquerra es pot veure una nebulosa. Una nebulosa. I la fotografia també està molt xula, Sí. Este també és el mateix cometa que hem vist abans, però també antes de desenvolupar-se i alcançar tanta brillantora. És l'eclipse de lluna que hi hagué aquest any passat, si no recordo mal, crec que va ser setembre-octubre, en el moment del màxim en què la lluna es veu completament roja. És preciosa aquesta fotografia també. I a més és una imatge feta en HDR per a poder veure tant la lluna com les estrelles del fons al mateix temps. Una conjunció que vegem la lluna, Júpiter i Venus a la dreta. Ah, Júpiter i Venus? Sí, i el de baix és un poblet que n'hi ha prou deixativa que es diu Torrella. Però això se va veure tal qual o...? Sí, això tal qual, eh? Això està fet des de la finestra de ma casa. Mira. Que bonico. Mira. La Via Làctea, fotografiada des d'un dels llocs que normalment vaig a fer fotografies, que és prou de Navalon. I és un lloc on el cel ja te deixa veure ja moltes coses. Bueno, això és un quadre que n'hi ha en la web a explicar. En la web per Sí, explicar jo un vaig poquet, veure que és no? per explicar com reconèixer Exacte. els Sí, llums clar, al perquè cel. en moltes ocasions potser pues, veure algo raro, no? Sí, que és això. Raro no habitual, Exacte. no? Al cel i ja te pots pensar, no? Sí, jo de moment, en tots els anys que porto observant el cel, encara no he trobat res que s'inicia de lo... De lo normal, no? No has vist alienígens, no? Ni ovnis, D'això ni volia jo tot això, preguntar-li. no? O sigui, no has vist res d'això, no? Però no t'ha passat mai de veure una cosa i no saber realment què cos és, o tenir que investigar molt perquè no se distingia? Un poquet de la primera impressió, un poquet de susto? L'únic que una vegada recordo ja fa anys que observant el cel en uns prismàtics, entre les estrelles vas veure una llum borrosa que pareixia un cometa. Dic, això pareix un cometa. El vaig estar consultant i no n'hi havia un cometa catalogat en aquest lloc. I vaig seguir mirant i vaig veure que efectivament al cap del temps es manejava. Jo i uns amics meus, que també són aficionats, es pensaven que havien descobert un cometa. Ens passàvem la nit tocant per telèfon a l'Observatori de Canàries per veure si n'hi havia un cometa i tal. I bueno, ja al sant demà, quan arribàrem a casa, vaig investigar i havien descobert un cometa que havien descobert 2 setmanes abans des d'un altre lloc, per pèls. Quina llàstima, no? Per poquet, pèls, eh? no? Per poquet. Perquè jo suposo que si descobressis un cometa, probablement se li posa el teu nom. Sí, és una tradició des de l'època de Halley, que va descobrir el primer cometa periòdic, per això porta el seu nom, que el descobridor d'un comet se li fica el nom del descobridor al cometa. Normalment, quina època de l'any és la més beneficiosa o la més fàcil per a treure imatges? Realment, en teoria, qualsevol... O en funció de les condicions climatològiques, no? Encara que en hivern se diu que els cels solen estar més foscos i també és de veres que la nit és molt més llarga en hivern. Clar. Però tal volta l'estiu... L'estiu, especialment tampoc, l'únic és més agradable estar a la intempèrie en estiu i disfrutar més de... Perquè en hivern és un poc dur, això de l'astronomia. Què és el que més t'agrada de la teva afició? Bueno, el que més m'agrada ja és el meu camp especialitzat, que és els cometes, que me tornen loco. Sempre estic investigant i intentant fotografiar tots els nous que van apareguent. I, bueno, a part d'això, encara que siga simplement estar una nit baix de les estrelles contemplant el cel, ja és algo meravellós.
I un dubte que m'ha eixit a mi escoltant-te, això que m'has dit de connectar-te a un telescopi remot i poder fer una fotografia, això com és realment? Sí, bueno, això és un avantatge que tenim ara els astrònoms amateurs, que ja coneguem ja un tema un poc més, el tema de l'astrofotografia, que n'hi ha certs observatoris alrededor del món que es porten empreses que el que tenen és, en vez de ser telescopis dedicats als professionals, grans telescopis, són telescopis més menuts, encara que són telescopis molt avançats i molt cars, però que estan connectats a un ordinador i a una red i els astrònoms aficionats poden connectar-se a aquests telescopis i usar-los des de sa casa. Que seria més o menys el mateix que faig jo en ma casa, en el meu telescopi, perquè al fi i al cap és un equip que tinc connectat a través de cables a l'ordinador i el manejo des de l'ordinador. Jo no toco ni la càmera ni el telescopi. Això és el mateix, però en vez de tindre el telescopi a 2 metres, el tens a 10.000 quilòmetres. Per exemple, la imatge està premiada de la NASA, està presa des d'una plataforma de telescopis robòtics en Nou Mèxico, en Estats Units. Tu te connectes en el teu ordinador... I pots, a banda de fer fotografies, també veure que moltes vegades ens entra curiositat. Sí, des d'allí pots veure, inclús n'hi ha una càmera que pots veure tot el cel, veure si està núvol o l'oratge, n'hi ha una estació meteorològica connectada que pots consultar. Te connectes al telescopi, programes la seqüència d'imatges que vols adquirir, el telescopi les fa, després tu te les descarregues i ja en casa ja les treballes i les processes per a treure el contrast i treure una imatge... Clar, perquè no és fer la foto, el que sigui, no. I després jo suposo que per sacar-le partit tens que editar-la bé. Per exemple, aquesta imatge la imatge que m'ha tret la NASA, de treball de telescopi, diguem que és mitja hora de temps per a obtindre-la, i la feina en casa de processar la imatge m'ha suposat sobre 8 o 9 hores processar-la. O sigui que és més feina realment el que és el tratar la imatge. Tens que llevar defectes de la imatge, tens que llevar soroll, que es considera el gra que antes existia en la pel·lícula, tens que netejar-la, tens que millorar el contrast, molta feina. O sigui que hi ha un treball de postproducció, podríem dir, llarg i ampli i brutal. El resultat és espectacular. Molt bé, José Chambó, la veritat que ha sigut superinteressant el parlar amb tu. Sí que vull que tornes a dir la pàgina web o el blog per a que tota la gent que estigui interessada... Cometografia.es. Una altra volta, que estava parlant jo damunt. Cometografia.es, molt interessant. Molt interessant per poder disfrutar també de totes les teues fotografies. Doncs, José, moltíssimes gràcies, enhorabona. A veure si d'ací no res rep una altra volta un email de la NASA. En el pròxim ens tornem a veure. Exacte. I així t'esperem, José, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, vosaltres ara de seguida anem a començar la nostra tertúlia política, però abans sí que tenim que saludar els nostres companys d'Alan Indumentària, canviem de tema, evidentment, perquè estan d'enhorabona, han obert unes noves instal·lacions i, com no, les càmeres de 11TV varen estar allí. Anem en este xicotet reportatge, després publicitat i després la tertúlia de Jóvens Polítics.
Buenas tardes, señora Mari Carmen Gallardo. ¿Estamos ante una nueva tienda en Torrente? Pues sí, la sexta tienda ya. Alan Indumentaria se convierte ya casi en un holding. Tenemos Benetúser, tenemos Burjasot, tenemos Valencia con 3 tiendas y ahora Torrente. ¿Esta nueva iniciativa cómo ha venido, cómo ha surgido? Pues mira, ha sido por los clientes, ha sido directamente porque los clientes nos han pedido, llevan mucho tiempo pidiéndonos que ampliáramos esta zona, que la zona venía mucha gente de fuera, que por favor que... Y bueno, y nos hemos puesto con la... Una locura. Nos hemos puesto con una locura, porque esto es poco más que una tienda. Esto no es una tienda, estamos hablando de todo un edificio dedicado a la indumentaria valenciana y a sus complementos. Cuéntanos poco a poco cómo se desarrolla todo este edificio. Pues mirad, hemos hecho la primera planta directamente a mujer, todo concentrado en mujer. La segunda planta, toda la segunda planta es para hombre. La tercera planta hemos hecho probadores, vitrinas con todo el género visible, cancanes para que la gente lo pueda ver sin interrupción de nada. Y la última planta la hemos dejado para eventos, por si acaso en un momento dado, pues bueno, se nos plantea alguna otra opción que llevamos en mente, pero cuando llegue el momento. Solo nos falta ya un cine y un puerto deportivo aquí dentro, ¿no? No, tampoco es eso. ¿Cuántos metros tiene la tienda? Muchos. Muchos, planta por planta, muchos metros. ¿Y qué les podemos ofrecer de nuevo a los clientes que no nos conocen todavía en Torrente y que están viniendo ya y que seguro que van a venir a partir de mañana como locos a ver la tienda? Porque esto ya se va a ser una visita turística casi. Sí, nosotros a partir del sábado, ¿vale? Es la iniciativa simplemente porque la gente conozca la tienda. Y el lunes, a partir del lunes, ya tendremos la tienda abierta directamente al público. Pero lo haremos ya con vales descuentos, con muchísimas novedades que podrán ver en Facebook día a día, que va a ser una semana que la gente no se lo va a creer en el momento que lo vea. Pues entonces ya como la fallera mayor, hacemos una crida. Estamos en Benetúser, estamos en Burjasot, estamos en Valencia, estamos en Torrente y en todas las redes sociales, por lo cual para el mundo entero. ¿A partir de cuándo ya para todos? ¿A partir de cuándo? A partir del lunes para todo el mundo, para todo el público y tal, y el sábado directamente para quien quiera venir a visitar la tienda, tendrá directamente un obsequio simplemente por acercarse y a partir del lunes ya trabajar en serio. Y estamos ahora en Torrente, Alan Indumentaria, dirección... Calle Mongo, número 4. Pues ya lo tenemos todo, muchísimas gracias y que como, vamos a ver, desearte éxito sería difícil porque ya lo hemos visto, solamente que haya mucha nueva suerte en esa nueva tienda. Muchísimas gracias.